el ple de gener del 2024. Tenim present que hi som tots, hi ha el quòrum necessari. El regidor Rafael Safont assistirà a aquest ple de manera virtual. I anem al primer punt d'ordre del dia, l'aprovació de l'acte de la sessió anterior. Alguna cosa a destacar, a comentar d'aquest punt per part dels grups municipals? No? Vots a favor d'aprovació d'aquest acte? S'aprova per unanimitat. Segon punt, aprovació provisional de la modificació puntual del Pla d'Ordenació Urbanística de les Borges Blanques amb l'objecte d'eliminar la qualificació urbanística del sistema viari d'un traçat i el DAE, promoguda per l'Ajuntament de les Borges Blanques. Defensa aquest punt la regidora Montse Casals. Hola, bon vespre a tots i a totes. Com bé sabeu, el ple de l'Ajuntament de les Borges en sessió ordinària del 28 de setembre del 2023 va fer ja l'aprovació inicial i per majoria absoluta de la modificació puntual del Pla Urbanístic Municipal amb l'objecte d'eliminar la qualificació urbanística de sistema viari d'un camí a la partida de Castellots. Demanats els informes corresponents i donada audiència als municipis confrontats, l'esmentat acord d'aprovació inicial es va sotmetre a informació pública i finalitzat el termini d'informació pública i no havent-se presentat cap al·legació, avui el passem a aprovació, ja que es considera que l'expedient ha seguit la tramitació establerta per la legislació aplicable. Procedim, doncs, a l'aprovació provisional del ple d'aquest Ajuntament votant els següents acords. Primer, aprovar provisionalment la modificació puntual del Pla Urbanístic Municipal amb l'objecte d'eliminar la qualificació urbanística de sistema viari del traçat que uneix dos punts de les coordenades, est X 32574-1, Y 4597758 i oest X 325-281, Y 4597819. D'acord amb el document tècnic elaborat per l'arquitecte municipal, senyor Lluís Guasfort, que consta a l'expedient, el qual incorpora el contingut de l'informe ambiental estratègic emès per l'AOTA en resolució de data de juliol de 2023. D'acord amb el document tècnic que consta a l'expedient, així com la resta de documentació que es conforma. Segon, elevar l'expedient diligenciat a la Comissió Territorial d'Urbanisme amb la finalitat que resolgui sobre la seva aprovació definitiva. I tercer, un cop aquesta modificació puntual del Pla d'Ordenació Urbanística Municipal estigui aprovat definitivament, es notifica a l'òrgan ambiental en els termes establerts en l'article 28 de la Llei 6/2009 de 28 d'abril, d'avaluació ambiental de plans i programes que es publica en l'edicte en el Diari Oficial de la Generalitat de Catalunya, posant a disposició de les administracions públiques afectades i de les persones físiques i jurídiques que hagin participat en els tràmits de la consulta i participació ciutadana els documents referits en el dit article. Passem a la votació. Alguna cosa a dir? Passem la paraula a Junts per les Borges Blanques. Bona nit a tothom, nosaltres estem d'acord, és un tràmit que també s'havia de fer de temps enrere i es anar seguint els passos que tocava legals. Passem a votació, vots a favor. S'aprova per unanimitat. Següent punt, acord de desistiment de l'execució del projecte de les actuacions específiques d'interès públic per a la construcció d'un itinerari per a vianants i bicicletes per a l'accés al cementiri municipal de les Borges Blanques i del projecte d'expropiació per taxació conjunta dels béns allí relacionats. Defensa també aquest punt la regidora Montse Casals. Bé, en aquest cas, l'Ajuntament de les Borges Blanques, com tots sabeu, perquè hi éreu, va redactar el projecte per a la construcció d'un itinerari per a l'accés al cementiri municipal de les Borges Blanques,
que va ser aprovat definitivament per la Comissió Territorial d'Urbanisme de Lleida en sessió del 23 de novembre de l'any 22. En aquest projecte s'argumentava la necessitat de tramitar pel procediment de taxació conjunta l'expropiació dels béns als afectats. Aquest projecte inicialment estava valorat per 160.000 euros. Mitjançant acord de ple del 29 de març del 2023 es va aprovar definitivament el projecte d'expropiació per taxació conjunta, que contenia les expropiacions detallades i que va fer incrementar, pel fet que els afectats van acudir al Tribunal del Preu Just, va fer incrementar de 160.000 euros a 214.000 euros entre l'augment de les expropiacions i l'augment del recàlcul del projecte redactat el 2022 amb els preus actuals del 2023. Nosaltres, veient aquest increment i tret a licitació i que cap de les empreses no van voler licitar per aquest projecte perquè creien que encara no els hi sortia a compte, per mitjà d'acord del ple del 29 de març del 23 vam aprovar definitivament el projecte d'expropiació per taxació conjunta que contenia les expropiacions detallades i vam creure que no podíem assumir aquest increment de 121.000 euros que hi va haver. Actualment, doncs, l'Ajuntament vol desistir de l'execució del projecte de construcció d'aquest itinerari perquè, després d'haver-se quedat deserta, volia dir que encara els preus no estaven prou ben calculats, perquè si no les empreses que acostumen a fer aquestes infraestructures haurien tingut un interès en fer-ho. Per tant, vam tornar a tenir que revisar el document i va passar fins a 261.000, que això volia dir un 32%, l'increment d'un 32% respecte al que havíeu plantejat de fer o de destinar del pressupost municipal. La partida era de 160.000 i per tant hem cregut que no podíem assumir aquest projecte perquè era econòmicament inassumible i per tant proposem aquest desistiment perquè aquests diners no els tenim, és una quantitat molt considerable de recursos propis que nosaltres en aquest cas tenim una necessitat d'arranjament de camins, tenim una necessitat de tenir que fer front, o haver de fer, més ben dit, de fer front a imprevistos que van sortint i que probablement alguns també siguin conseqüència de que no s'hagi actuat abans, com és el cas de la cubeta de la piscina, i per tant vam demanar aquest desistiment. Per tal de fer aquest desistiment vam reunir els afectats, els vam posar al damunt de la taula aquestes qüestions i van acceptar aquest desistiment sense càrregues ni res. I per tant el que us demanem és desistir de l'execució del projecte de les actuacions específiques d'interès públic per a la construcció d'aquest itinerari de vianants i bicicletes per a l'accés al cementiri i desistir de l'expedient del projecte d'expropiació per taxació conjunta dels béns afectats relacionats en aquest expedient. Fins aquí la meva explicació. Passem la paraula a l'oposició. Bé, a nosaltres ens sap greu que al final aquest projecte se tregui de les actuacions de l'Ajuntament perquè creiem que és un projecte que feia molts anys que estava reivindicat per la ciutadania. L'altre dia mateix hi havia queixes per les xarxes d'un ciutadà que deia que era inviable anar al cementiri perquè era perillós i que no s'hi anava agradable. Sí que també entenem que la revisió de preus ha sigut un problema important no en aquest Ajuntament, sinó en molts ajuntaments per l'increment que s'ha hagut de tenir en compte. El que una vegada ja pressupostat aquest projecte potser sí que es podia anar fent per fases, no sé si hauria pogut ser el cas, de poder fer primer les expropiacions, tindre-ho expropiat i en un altre any poder anar fent les millores per acabar arribant a fer aquest camí, aquesta adequació del vial del cementiri. Clar que els propietaris sí que en un primer moment se'ls va donar un preu, perquè era un preu que el tècnic que va valorar aquestes expropiacions és el preu legal que va haver i els... Oi, sí, xula això. Com és? Ara?
Sí? Xulava. S'acoplava. Sí que als propietaris se'ls va donar un preu, que és el preu que el tècnic d'aquí de la casa va valorar i és el que marcava la llei, ells no van estar d'acord, i també creiem que és un greuge que des del just i preu se doni una altra taxació tan diferent de la que s'ha donat des de l'Ajuntament. Però nosaltres som insistents, voldríem que aquest projecte s'acabés fent, per tant, tot i reconeixent que hi ha algun entrebanc, però que l'Ajuntament el podria salvar, fent-ho, com he dit abans, potser amb una o dues o tres fases, per tant, nosaltres ens hi abstindrem en aquest punt. Bé, Núria, te contesto. Tu saps molt bé, perquè és de la teva legislatura, que vau proposar aquest projecte que anava assimilat o d'acompanyant amb una quantitat de diners de la Diputació que era una subvenció finalista i, per tant, uns calendaris. Aquest camí del cementiri havia d'estar acabat totalment el 30 de juny d'aquest any 2023 i, per tant, és totalment inassumible tornar a fer una licitació, buscar una altra empresa, buscar recursos propis fins a 261.000, que de 160 a 261.000 ja veus que són molts diners i, per tant, nosaltres creiem que és inassumible. Creiem que no estava ben projectat des del començament aquest camí. És una infraestructura molt gran o complexa, tunejar pel davall d'una carretera nacional i potser hem de pensar que arranjarem un primer camí que ja hi és, ja tenim el compromís de carreteres que ens deixaran dibuixar un pas de vianants a la rotonda i, per tant, intentarem fer les accions que facin possible que aquests ciutadans que dius que t'ho han dit puguin anar caminant al cementiri, però no fent aquesta obra faraònica d'aquest camí. Per tant, llavors entenc que hi ha alguna actuació per anar al cementiri, sí que es farà, no serà aquest camí, però dins d'aquest pressupost hi haurà alguna actuació del pressupost inicial que hi havia als pressupostos que vam aprovar, que era aquests 660.000 euros, alguna part se destinarà a poder arreglar aquest camí o serà un altre projecte diferent? O com anirà? Espera. No, d'aquest projecte d'un camí específic, un itinerari per bicicletes i vianants per anar al cementiri, desestimem. Sí que farem arranjaments, perquè tenim el compromís, perquè hem anat a carreteres, de dibuixar un pas de vianants. Malgrat havíem demanat un semàfor amb pulsador, no es pot fer perquè no és terme municipal i, per tant, els semàfors només se poden posar en terme, en urbà, en sòl urbà, i per tant en aquell tram ja no ho és i no li podem posar, però sí que intentarem dibuixar el pas de vianants que, segons carreteres, com que amb una rotonda s'ha d'arribar a menys de 40 km per hora, ja dona la seguretat com perquè es pugui travessar per allí. Aquesta és l'acció que pensem fer en aquest camí. A veure, un dels motius del per què es volia tirar endavant aquest projecte és perquè precisament no calgués travessar la carretera. Clar, amb un pas de vianants pot passar moltes coses. Allí la gent a vegades no va a la velocitat que hauria d'anar i potser no es vigila prou i en dies que nosaltres tenim, ja veus quins temps tenim per aquí a les nostres contrades, pot ser complicat. Per això, en un principi nosaltres sempre vam ser favorables a poder fer aquest vial pel marge dret anant cap al cementiri perquè no calgués travessar la carretera i la finalitat de l'obra faraònica que dius tu de passar per sota la carretera és per evitar qualsevol contacte que no hi hagués cap contacte ni un i no pogués haver manera que hi hagués cap cotxe que trepitgés ni una bicicleta ni cap vianant. Per això es volia fer el pas soterrat per la carretera, que clar, ara si es fa un pas de vianants per la carretera, doncs millor que no passi res. No es tracta que nosaltres fem el pas de vianants, aquest pas ja el vau fer vosaltres, l'únic que farem és arranjar-lo, l'únic que farem és intentar hi posar alguna mesura més perquè no podem assumir fer, és que no ho dic jo que és una obra faraònica, l'han fet mirar amb altres enginyers, tunejar, és a dir, fer un túnel i amb l'estructura que tenia, si no valgués aquests diners, fora correcte i fora una obra que serviria per molts anys, però els preus o el que val l'obra és impossible de fer per una població com les Borges Blanques. En tot cas estem parlant de
aquest augment de 160.000 euros a 281.000 euros, que és un augment del 75%, i a més amb el condicionant del termini d'haver-la d'acabar aquest juny mateix. Si no perdríem la subvenció i ho hauríem de posar a la pròpia butxaca. En tot cas, recordar que al seu moment, quan se va plantejar aquest projecte, el primer que van comentar va ser si el tema de les expropiacions estava resolt i que amb aquell pressupost que s'havia posat sobre la taula l'antic grup municipal de Vots per la República, Acord Municipal, hi va votar a favor. Passem a votació. Vots a favor d'aquest punt. Vots en contra. Abstencions. Sí, Rafael, podries mostrar el teu vot? Vot en contra. En contra. Abstencions. S'aprova per 7 vots a favor, 5 abstencions i 1 en contra. Coses del directe, diguem. Passem al següent punt. És una proposta de resolució presentada per Vots per la República i Esquerra Republicana de les Borges per a la incorporació de l'Ajuntament de les Borges Blanques com a membre de la xarxa de municipis per a l'economia social i solidària. La llegeixo jo mateix. En un context com l'actual, quan tot just comencem a deixar enrere un període de crisi en què les polítiques públiques de promoció econòmica i d'ocupació aplicades fins ara s'han mostrat insuficients, es fa palesa la necessitat d'explorar un nou model de desenvolupament territorial que mobilitzi millor els recursos endògens i prioritzi les dimensions socials, ambientals i humanes de l'economia, a fi de resoldre més eficaçment les necessitats de la ciutadania. El fet que les iniciatives de l'economia social i solidària neixen per l'empenta dels mateixos veïns i veïnes, no prioritzen el lucre sinó la satisfacció de necessitats i la utilitat social, s'organitzen de manera democràtica i actuen amb compromís social i ambiental, les fa especialment indicades perquè els ajuntaments i altres ens locals impulsin aquest nou model de desenvolupament territorial. És voluntat del Govern Municipal de l'Ajuntament de les Borges Blanques contribuir al creixement de l'economia social i solidària al nostre municipi com al conjunt del país a partir del diàleg permanent amb els seus actors, tot articulant espais comuns entre els ens locals que ens permetin compartir línies de treball, bones pràctiques, reflexions, activitats i recursos. Coneixedors, com SES, de la declaració cap a una xarxa de municipis per l'economia social i solidària, sorgida de la trobada internacional de municipalisme i economia solidària del 22 i 23 d'octubre del 2015 a Barcelona, així com del treball que representants de diferents municipis de Catalunya han vingut desenvolupant fins a la constitució de la nova associació Xarxa de Municipis per l'Economia Social i Solidària, el 17 de maig del 2017 a Barcelona, els grups municipals de Vots per la República i Esquerra Republicana de Catalunya proposen al ple de l'Ajuntament de les Borges Blanques els següents acords, que és un de sol. Primer, iniciar la tramitació pertinent per a l'adhesió de les Borges Blanques com a membre de ple dret de l'Associació Xarxa de Municipis per l'Economia Social i Solidària. Fins aquí l'exposició de la moció. Si em permets, era una d'aquestes no previstes a la comissió informativa, per tant has fet l'exposició i ara hauríeu de votar la seva introducció al ple. Acte d'urgència. Sí. Votem en caràcter d'urgència. Sí, no. Són aquelles propostes de resolució que no passen per comissió, tot i que la vegades posar en comissió no venia de comissió, perquè no formava part del seu ordre del dia. Tot i que forma part de l'ordre del dia del ple, les hem de ratificar la seva introducció. Simplement us demano que voteu la seva introducció i ja està. Val, doncs, prèvia al debat d'aquesta
d'aquesta moció a la seva votació. Passem a votar la introducció d'aquesta proposta de resolució a l'ordre del dia del ple. Vots a favor? Rafael, sisplau. Abstenció. S'aprova... Són 12 a favor. Perfecte. S'aprova la incorporació d'aquest punt per 12 vots a favor i una abstenció. Passo la paraula a l'oposició per si volen afegir algun comentari. No, nosaltres des de Junts creiem que és important que es posi en marxa això de l'economia social i solidària. En l'actualitat crec que hi ha unes 15 empreses a la comarca de les Garrigues que porten aquest valor afegit i crec que faltaria de part de les institucions una mica més de formació a les empreses. En un estudi que s'ha fet s'ha detectat aquesta falta de formació. Llavors demanaria a l'Ajuntament i al Consell Comarcal que complementessin aquesta formació en economia social, ja que és una economia que prioritza per davant del lucre el benestar de la societat i crec que és important que cada vegada hi hagi més empreses adherides a aquest valor afegit. Res més. Per part dels grups municipals d'Esquerra Republicana i Vots per República, alguna cosa a afegir? Passem a votació, doncs. Vots a favor d'aquesta proposta de resolució? Rafael? A favor. S'aprova per unanimitat aquesta proposta de resolució. Anem al formalisme. Hi ha alguna moció per part d'algun grup municipal a presentar? No? No? Doncs, si no n'hi ha cap, passem al... Passem al següent punt, informe de les activitats dutes a terme per part de l'equip de govern. Alguna regidoria vol afegir alguna qüestió? No? Passaríem al següent punt. Donar compte dels decrets dictats per l'alcaldia. Si algú té alguna qüestió a apuntar. Sí, Marisol Viladoms. Bona tarda. A veure, nosaltres voldríem fer referència al decret d'alcaldia 2024/11, que hi ha una pujada de sou d'alguns treballadors de l'Ajuntament. Estem d'acord amb tots. El de la brigada és per equiparar el sou amb els seus companys i companyes. Les de la llar se'ls ha equiparat amb la seva categoria de tell, que nosaltres també ho teníem previst, però hi ha un augment que no entenem. Ens agradaria que ens expliqués la pujada a una persona del personal destinat als equipaments esportius. Hi ha algun canvi en les seues funcions? No, no hi ha un canvi en les seves funcions, però es va creure oportú elevar la seva retribució tenint present que els horaris que feia no eren els horaris convencionals de matí, com es fa en altres membres de la brigada, molt més, per dir-ho així, conciliadors, és a dir, de 7 a 2 o de 7 a 3, sinó que era un horari de tarda que es podia allargar de cara a la nit. Aquest va ser el motiu principal pel qual es va pujar aquest sou. Doncs trobem una mica discriminatori, més que res perquè, clar, l'altra persona que treballa en equipaments esportius té pràcticament el mateix sou que ella ara i està treballant tots els caps de setmana. Clar, aquesta persona a les 10 de la nit acaba de treballar, vull dir, és un horari que al seu contracte és el que figurava, és horari amb equipaments esportius, és el que figurava el contracte. Clar, ara esteu equiparant amb l'horari de la persona que està treballant caps de setmana i que plega cada dia a les 11 de la nit.
no ho trobem raonable que s'equipari el preu dels dos. Certament, si nosaltres anem a mirar les nòmines del conjunt del personal municipal d'aquest Ajuntament de les Borges, ens costa trobar alguna mena de lògica que expliqui i objectivi per què es cobra el que es cobra. En funció de què? De fet, una de les feines principals que tindrem durant els propers mesos és mirar de posar ordre a aquestes retribucions, és a dir, a objectivar per què les persones cobren el que cobren. Per què? Perquè moltes de les nòmines que tenen aquest personal municipal no tenen una estructura normalitzada, és a dir, no tenen una estructura de sou base, complement específic, complement de destí o triennis, sinó que tenen, diguéssim, altres formats que fan molt difícil, diguéssim, el seu maneig en el sentit que fan molt difícil que es pugui objectivar per la raó o el motiu per la qual cobren. A excepció feta d'alguns col·lectius on el cas, diguéssim, era claríssim, com és el cas de la llar d'infants, per exemple. Però ara podríem fer un repàs i no el farem, perquè es faria massa llarg, però diguem que una de les feines que tenim pendents serà revisar l'estructura de les nòmines a fi i efecte que en els propers anys, i a mesura que la gent es vagi jubilant o es vagin canviant de persones als llocs de treball, doncs es pugui, tota l'estructura de nòmina, diguéssim, pugui agafar una lògica, de tal manera que tothom entengui que el motiu pel qual està cobrant el que està cobrant. Ara mateix això d'aquí no passa. No passa i hi ha multitud, diguéssim, de greuges comparatius entre personal municipal, moltíssims. Per exemple, claríssim el que acabes de marcar de la llar d'infants, claríssim el que acabes de marcar del PO, crec que és PO en aquest moment, de la brigada municipal de jardineria, però aquests eren els més clars. De fet, nosaltres, com a govern municipal, no teníem la més mínima intenció de tocar res perquè ens semblava que ara mateix el que estàvem era en el moment de fer-nos la foto de com estaven les coses, però quan vam veure coses que ens semblaven clares, doncs les vam tocar. Però aquest és un procés que continuarà. Sí, per això et deia que aquests casos sí que els veiem clars, però clar, trobem que equiparar a una persona que està treballant 7 hores cada dia, equiparar a les que estan treballant en cap de setmana, que han de tindre un complement específic molt més elevat, no ho trobem lògic. Els altres ja et dic que trobem tots lògic perquè era normal que s'havien d'equiparar aquí, però aquest altre cas no. En tot cas, insisteixo, vull dir, mirant només aquest punt, el fet de treballar en cap de setmana o no, és un punt. És a dir, és una manera de mirar-ho. Però si comences a mirar, diguem, altres aspectes, te n'adones al primer de canvis que no guarda massa coherència. És a dir, altres persones que tenen feines molt més còmodes i que també estan, diguéssim, en el mateix espai, per dir-ho així, de personal subaltern o de brigades o així, amb horaris còmodes, dintre el que cap, tenen sous per sobre, diguem, per exemple, d'aquesta persona o per sobre d'altres, diguem, semblants. Llavors, nosaltres el que mirarem de fer és això, és posar coherència a tot plegat. I ja us avanço que no serà fàcil. No serà fàcil perquè d'entrada comptes, diguéssim, amb una inèrcia, amb una estructura nominal, doncs que no és fàcil d'explicar, la veritat. Sí, jo vull comentar sobre això, que ja es porta anys treballant sobre aquest tema, arreglant nòmines i equiparant, perquè nosaltres ja quan vam entrar al 2011, aquí sí que hi havia un desgavell important perquè no hi havia ningú que cobrés el mateix fent la mateixa feina. I amb això vull felicitar a tots els tècnics que han passat al davant, perquè a vegades ha sigut complicat de poder tocar sous i de poder ficar a tothom que està treballant al mateix
al mateix departament de poder equiparar-los i que cobrin el mateix o que cobrin pel que estan treballant, perquè ja fa anys que s'estan trucant els sous, s'estan alineant, s'estan modificant categories, perquè realment ha sigut també una feina complicada i se li ha donat un tom important en aquest aspecte. En tot cas, nosaltres no parlem d'equiparar, nosaltres ens estimem més parlar d'anar posant ordre o anar posant les bases perquè es posi ordre. Podríem parlar de casos, però és que n'hi ha que... Ja et dic, retribucions que costen d'explicar. Llavors, és això, no és un procés fàcil, no serà un procés d'un dia per l'altre, és qüestió d'anar fent. Alguna qüestió més? Potser valia més primer posar ordre i després tocar els jornals, diguem. Tocar els complements. Potser primer valia més posar ordre amb això. No faré la rèplica, però és que estem parlant del mateix i em fa l'efecte i tot és qüestió d'això, de ritmes. Alguna qüestió més sobre els decrets? No? Merci. Passem a pregs i preguntes. Endavant, Carme. Bona tarda a tothom. Bé, jo voldria demanar quina valoració em feu de la cavalcada de Reis. Us ho preguntem perquè creient que hi havia una previsió que va ser bastant fidel al final, que hi hauria pluja i que la pluja seria intensa, personalment ja m'hi vaig trobar, doncs se va dir a la gent que es marxés des de la capella, que es marxés cap al pavelló. La gent va fer cas d'aquesta instrucció i vam anar al pavelló i el pavelló estava tancat. Vam estar, o la gent, és igual, ja no parlo en primera persona, la gent va estar allí un quart d'hora bo, jo hi era, ja ho sé. Llavors, sí, hi va ser un quart d'hora bo, és igual, ni que hagués sigut 5 minuts, és igual. La pluja que queia era molt, molt intensa. Jo que recordi, soc del poble tota la vida, el pavelló no havia estat mai tancat, no hi havia ni llums obertes, ni les portes estaven tancades. Jo sempre havia anat a rebre els Reis i llavors ens n'anàvem cap al pavelló i el pavelló estava obert. I ens vam trobar amb tothom, amb tot, que estava tot tancat. Llavors per això us demano la vostra valoració, sisplau. La valoració que fem del conjunt de la cavalcada de Reis és bona. La valoració que fem d'aquest fet puntual és dolenta. I a la mateixa nit i l'endemà mateix em van demanar explicacions de per què no s'havia estat prou al cas de fer la feina que pertocava fer i d'executar, diguéssim, les ordres que s'havien donat. I es poden explicar aquestes explicacions que se us van donar? Sí. No, simplement és un tema d'engranatge i de professionalitat. Algun prec, pregunta més? Sí. Un altre tema, parlant una miqueta de les barres de Cap d'Any i de Festa Major, ens va sobtar que la barra de Cap d'Any estigués licitada a 400 euros, i era només per una nit, i la barra de Festa Major, que dura 5 dies, estigués licitada a 1 euro. Llavors voldríem saber quin és el criteri per fer-ho d'aquesta manera.
Normalment les licitacions es treuen a un preu. Es va fer l'excepció per Festa Major, primer perquè estàvem just damunt de Festa Major i interessava que la vaga, com era un dels punts que puntuava més, l'agafessin entitats petites, entitats que no poden pagar 5.000 euros, com se pagava fins ara per Festa Major. Sí, 5. És igual, no és polèmica, està escrita, ja hi diu. Per això, era una prova, potser perquè no es va poder explicar prou bé, no es van presentar com es volia una agrupació d'entitats petites i es va acabar presentant una entitat que té prou de solvència com per fer la vaga de Festa Major com ha fet altres anys. Però vosaltres no sabíeu qui es presentaria, vull dir, no sabíeu si es presentaria una entitat amb solvència o no. De totes maneres, així com la vau licitar la de cap d'any a 400 euros, no cal 4.000 si tu vols, però una entitat, no sé, un preu com el que heu posat aquí de 400 euros, no ho sé, No sabíem qui es presentaria, però si es presentava una entitat gran i s'hagués presentat un conjunt de 4 o 5 entitats petites, la vaga s'haguessin quedat les entitats petites, perquè el punt que puntuava més era l'agrupació d'entitats. O sigui, que és beneficiat a les entitats petites. Però la de cap d'any la podia agafar una entitat també? Sí, qualsevol. Sí, però 400 euros no són els 5.000, si no voleu, o 4.000, és igual. Sortia. Quan se va licitar? Altres anys no. Alguna pregunta per més? A veure, voldríem preguntar sobre el dinar solidari que es va anunciar per Nadal. Es va acabar fent al final o no? És que no hem sentit a dir res més. Bé, nosaltres ens vam plantejar el dinar de Nadal des de la perspectiva perquè sabem que hi ha dates indicades que hi ha gent que no les passa acompanyades i vam pensar que una bona iniciativa era començar pel dia de Nadal. Sí que es va dir, es va plantejar que nosaltres continuaríem amb aquest dinar de Nadal tirat del voluntariat, hi hagués el nombre que hi hagués de participants. Ara bé, ens vam trobar que vam tindre l'alerta d'aquests participants just 2 dies abans del dia 25 de novembre, és a dir, de desembre. Sobre el dia 23-24 de desembre vam deixar marge perquè s'hi inscrigués la gent i finalment només hi van participar 2 persones. 2 persones que, repeteixo, vam saber-ho i ens en vam assabentar amb un temps massa just per poder fer aquesta coordinació. L'espai estava preparat, ho teníem tot llest, però vam decidir que no servís el càtering en aquell espai, però sí que se'ls va portar amb aquestes 2 persones el menjar a casa. És cert que ens hagués agradat que fos un dinar molt més popular, que hi hagués participat molta gent, que encara que hi haguessin hagut 2 persones inscrites ho haguéssim pogut entomar, però pels tempos no ho vam poder fer. Tanmateix, és una idea que tenim en ment de continuar proposant a la ciutadania, no només un 25 de desembre, sinó en altres dates, i no tenen per què ser puntuals, i ja estem treballant. No, nosaltres en aquest sentit ho trobem molt bé, vull dir, i si s'ha d'apoyar o el que sigui, no tenim cap problema. L'únic que passa que es va fer suficient difusió? Per on se va fer la difusió? Per xarxes i prou? Xarxes i banda? Més que res perquè la gent gran, clar, xarxes no ho segueixen i l'Ebando n'hi ha que també els hi costa. Més que res és això.
Vam fer difusió per les diverses entitats socials, vam fer difusió contactant amb treballadores socials que tractaven amb gent gran. Els hi vam exposar el cas tant a les entitats socials com a les treballadores, de que estàvem ficant damunt la taula aquest dinar de Nadal, que qualsevol persona que sapigués que hi havia algú al seu entorn, tant com professionals, com entitats, com Càritas i Creu Roja, que són les que tenim més pròximes, o fins i tot un grup d'Esplai a Passomí, també els vam comentar el que estàvem muntant, se'ls va informar, perquè es donés difusió a aquelles persones que estan soles. Es va fer difusió per les xarxes socials, per l'Àgora, penso que també es va fer un pregó, es va fer cartelleria per diversos espais del poble. Penso que la qüestió de que no es participés en aquest dinar de Nadal no és tant la difusió que se'n fa, que òbviament, que ja ho dic i ja ho hem dit en altres moments, hem de continuar fent difusió i buscar maneres de fer difusió més enllà de xarxes i la cartelleria, com per exemple exposo aquesta que he dit d'anar a buscar a les entitats socials. Hem d'anar més enllà, però crec que el problema no el vam tindre aquí, sinó que hi ha un cert tabú en passar dies puntuals no acompanyats, i crec que anem a trencar aquest tabú. I vam ficar el 25 de desembre per tancar aquest hàndicap, i amb això hi continuarem treballant. Però pensem que l'error principal no està pas en el grup de comunicació ni en la difusió que en vam fer. A veure, una pregunta. Demà s'inaugura l'arxiu, demà. Ens agradaria saber com està la plaça d'auxiliar que hi ha d'anar des d'aquí, des de l'Ajuntament. Ja s'ha fet el concurs intern que s'havia de fer? La plaça encara està coberta de manera provisional. Encara no ha tirat endavant cap concurs. En relació al concurs, no. Encara no. I doncs aquesta persona que farà ara, si s'obre l'arxiu, anirà cap a l'arxiu? Sí, com a treballadora municipal tindrà el seu lloc de treball a l'arxiu. El que fa l'Ajuntament de les Borges, diguem, és participar del funcionament i organització d'aquest arxiu, doncs posar-hi una persona. Ara, provisionalment, aquest lloc de treball està ocupat per una persona, en pic es pugui tirar endavant el concurs, doncs s'ocuparà per la que sigui. Tot i això, ja et dic, la gestió d'aquest arxiu al final acabarà depenent dels tres àmbits, municipal, comarcal i govern, i esperem que tots hi posin de la seva part. Ara mateix, per exemple, el Consell encara no hi ha posat la persona que pertocaria. Ho dic perquè la responsabilitat del bon funcionament d'aquest arxiu passa per tothom. Nosaltres tenim la convicció, la determinació de fer tots els possibles perquè aquest equipament sigui un equipament al servei del municipi i de la gent, de la seva comarca. No ho podem entendre de cap de les maneres o de cap altra manera. Tenim present que estem parlant d'un equipament de més de 2,5 milions d'euros de pressupost. Per tant, per totes, diguéssim, en col·laborar en aquesta qüestió. Doncs sí, això ja t'entenc. Només te preguntàvem si ja s'ha fet el concurs. Vull dir, has dit que no, ja està. Era només saber això. Sí, hem acabat de passar aquest cap de setmana a la fira i voldria parlar de temes de la fira i fer una mica de valoració de com ha anat i alguns punts que hem trobat que s'haurien de millorar de la fira. És una fira que ha sigut un model continuista de la que teníem anteriorment, s'ha fet amb el mateix equip de fira, s'ha fet amb el mateix tipus d'expositors, el mateix model, i s'han afegit algunes coses noves que s'han aportat. Però hi ha algunes coses que s'han canviat i, per exemple, porto una mica el de l'any passat, Fira de l'Oli, qualitat Verge Extra i les Garrigues. Aquest era el nom del cartell que hi havia abans, 60a Fira de l'Oli. Ja vaig veure al principi
del començament de les presentacions que feia el senyor Salvador Noguera, sobre molta informació i entrant molt, que sobretot era la 27a Fira de l'Oli, que era la 27a, que no era la 61a, i donant molta rellevància. Bueno, aquí llegeixo el cartell 27a, Fira de l'Oli, qualitat verge extra. I ha desaparegut les Garrigues. Sota hi posen petitet les Borges, les Garrigues. Crec que tindre en compte això a la comarca és important i aquí al cartell ha desaparegut aquest tema. És important que sapiguem cap on volem anar amb la fira i també és bo saber d'on venim, perquè va dir que vostè ja havia desaparegut, la Fira de les Garrigues havia desaparegut, ja no queda res de la Fira de les Garrigues. Companys d'aquí del costat d'Arbeca, quan fan la fira, fan la 40a Fira de Santa Caterina i la 20a Fira de l'Oliva Arbequina, i ells ho han mantingut. És bo saber on volem anar i mantindre també una mica la història. Crec que això de fer desaparèixer les Garrigues del cartell i fer desaparèixer el número més vell o més antic que teníem com a fira que representava aquí a les Borges és un error. És un error i que això crec que s'hauria, per properes edicions, s'hauria de modificar. Després també li volia preguntar qui portava enguany una mica les xarxes fioli.cat, si ho portaven els mateixos tècnics o portava el diari Son Garrigues, perquè també va sorprendre molt una mica la informació que va sortir els primers dies a les xarxes. Vam defugir d'aquell problema que hi havia dels visitants i tot això, dels números de litres d'oli, crec que és bo, hi havia unes queixes i ja no s'ha fet, però amb les dades, la fira enguany, l'any passat teníem 25 expositors, enguany diu 39, i ha crescut un 56%. Jo he comptat els expositors d'aquest llibret de l'any passat 25, he comptat els expositors d'aquest llibret 31. N'hi ha hagut un creixement del 56%, com se deia. I si hagués hagut un creixement del 56%, potser haguéssim necessitat mig pavelló més. I això no ha passat. Hem capigut els mateixos pavellons de cada any. O sigui que les dades aquestes han sigut una miqueta enganyoses de dir un creixement del 56% ha sigut, no són correctes. A mi em surt un 24% de creixement, que són 6 expositors més. Si vostè compta l'expositor, un expositor que hi havia, que era aquell que agrupava un col·lectiu, aquí hi havia 8 expositors, podria ser Associació Xarxa d'Avicultors i Agricultors de Catalunya, però només hi havia un expositor, un espai que estava entre Quadrat Valley i el grup Actel. Llavors, no sé si això ens fem una mica de trampes al solitari per fer la fira que creix més i que hi ha hagut més número d'allò. Una altra cosa, vaig incidir l'altra vegada, vaig dir a l'altre ple, el famós obrir la fira de l'oli. Continuo insistint en aquest tema. Vostè diu que la majoria de la gent present a aquella reunió van dir que sí que volien obrir la fira. Hi ha hagut un treball de camp d'una emissora de ràdio que ha fet aquestes preguntes als productors i continuarien el mateix, que la majoria no es volen obrir al sector a fora de les Garrigues. Llavors, ja com que això no ens quadra, primer li vull demanar com és que enguany, després de 12 anys, no s'ha fet la invitació a l'oposició a la reunió que es feia cada any. Vostè durant 12 anys, o els anys que ha sigut, ha assistit a aquesta reunió. En fèiem una, però assistia, tenia dret com a oposició. Enguany se'ns ha tret. O sigui, un equip de govern participatiu i d'allò, enguany l'oposició s'ha tret d'aquesta reunió. Això ho trobo, vull dir, era una mica només de rigor o de dir, vinga, participem una miqueta entre tots, però bueno, no és una reunió, una reunió. Això s'ha tret i s'ha tret del mapa. I com que no hem sigut en aquesta reunió, doncs demanaríem un acte d'aquesta reunió que es va fer i es va decidir aquesta cosa tan important. Jo crec que és molt important, si es vol obrir la fira i que tots els productors diuen i després no és veritat, doncs a nosaltres això ens balla una mica. Després també, una altra vegada, volia preguntar-li, tots sabem que si algú ens vol disputar la capital de l'oli és un poble, aquest és Reus. Reus va demanar tindre el panel lletàs dels olis de Catalunya, el tenen a Reus, i aquesta és una de les poblacions que es pot discutir la capital de l'oli perquè tenen la denominació d'origen siurana i ells estan lluitant molt també en aquell territori pel tema de l'oli. Llavors, clar, jo aquest agermanament amb la Fira de Reus no l'entenc estratègicament perquè sembla que vulguem potenciar els nostres competidors, que volen competir amb el que és la capital de l'oli. O, per exemple, donar el Premi Cultura de l'Oli, per exemple, a un professor de la Universitat de Virgili de Tarragona, quan tenim aquí gent de Lleida, de l'IRTA, també, tant o més bons que els de Tarragona. Jo crec que això és una estratègia, un full de ruta que potser ara ens explicarà per què s'ha fet aquesta estratègia. Jo penso que si algú ens ha de discutir la capital és Reus, i en aquest moment
va dir que era una fira molt gran, que tenia 20 metres quadrats d'exposició i nosaltres eren petitets, 2.000, sí, però hi ha més gent a Catalunya per poder-nos agermanar i no sé si és ben assenyat això. Després, un altre tema que hem trobat és per el tema de les bases per recollir els assistents de fira. Jo recordo que havia canviat les bases perquè hi hagués una rotació dintre el jovent, que està estudiant en aquests moments, com una base d'uns recursos pels seus estudis o quan van fora de la població. I havien posat un topall que era de 16 a 22 anys. Ara s'han fet unes bases noves, ha desaparegut aquest topall, com més estudis tens, més punts tens, o sigui, anem en contra dels joves de les Borges Blanques. Entenc que si una persona, sí, perquè enguany hi ha algun que surt de la llista que tenia la meva edat. Vull dir, al final no s'ha presentat, no ha fet assistent, però hi ha gent que s'han presentat. Llavors, clar, això va en detriment dels joves. No facis que no, perquè és així. I després una altra cosa també, clar, fem uns assistents de fira i on posem un full de tall, quan necessitem 30, l'any passat no sé si es va tancar 33 i enguany s'ha tallat amb 37, però només s'han quedat 3 persones fora. Jo no sé si per 3 persones venia o com venia el tall, això és una cosa que decideix l'equip de govern, que per això manen, no sé si té algun motiu, si m'ho pot explicar això, perquè s'han quedat 3 persones fora, només 3, a veure si era perquè un tall o per necessitats o perquè ha sigut. Després també hi havia un tema que em va agradar molt, el dissabte hi havia el concert de fira, i el concert de fira va començar molt bé, jo vaig estar, va molt a gust, amb els companys, però a certes hores del matí això va de marxar de mare i no sé com va acabar, m'han explicat que va acabar malament i si em podia informar-nos una miqueta, després m'informo una miqueta de com va acabar. I si eren gent de Borges o no eren de Borges, i si són de Borges hi haurà alguna mesura per algun altre acte, si els deixarà entrar, no se'ls deixarà entrar o què passa. I després hi havia un altre tema que nosaltres havíem treballat, que era amb els restauradors de les Borges. Nosaltres havíem posat uns identificatius a la gent que gastaven olis d'aquí, de les Garrigues, perquè quan vinguessin els de fora, la gent visitant poguessin anar a degustar aquest oli en aquests restaurants. Enguany no hem fet això, no hem fet els identificatius als restaurants, sinó a més encara hem posat el diumenge un dinar popular per fer la competència als restaurants de Borges. Jo em penso que això, entenc que divendres podria ser per la inauguració, per la gent que hi havia, el dissabte perquè hi ha un cúmul dels sardanistes i d'això va bé perquè hi havia 500 persones enguany, però a mi aquest dinar del diumenge crec que fa una mica l'efecte contrari de factor econòmic aquí a les Borges, sinó que va en contra dels restaurants de les Borges. Jo crec que aquest dinar del diumenge hi sobra completament. I fins aquí, deixar una intervenció ara, si em vol respondre una mica la seva argumentació. Vaig contestant. Lo del dinar del diumenge, si vas anar, que no ho sé, em sembla que no, bàsicament era productors. Els productors tenen un problema per anar al restaurant al migdia i tindre temps d'anar, dinar i tornar cap a lloc. Llavors, quan van començar a fer les inscripcions, ens van preguntar si diumenge també podrien disposar del dinar i es va acordar de fer-ho i es va fer. Diumenge no hi havia massa gent, però els productors que van voler vindre a dinar van tindre el dinar preparat al lloc perquè poguessin dinar ràpid i poguessin tornar al seu lloc. De lo de la reunió d'obrir la fira és la segona vegada que em dius mentider. I jo tinc la consciència molt tranquil·la, perquè jo a la reunió hi era. I per sort no hi era sol. Hi era jo, hi era ell, i hi havia els 4 tècnics que porten la fira de Borges. Amb qualsevol d'ells els hi pots preguntar directament i que t'expliquin ells el que allà es va parlar o el que no es va parlar. Per lo de la reunió que fèiem del patronat de fira inexistent. No interrompem, d'acord? La reunió que fèiem quan estàvem a l'oposició del patronat de fira inexistent. Perquè el patronat el vau desfer, perquè per temes pressupostaris, quan va canviar la llei es va tindre desfer el patronat. Era una reunió on no ens dèieu ni quants productors venien, ni qui inaugurava, ni absolutament res de la fira. Allà es triava. L'únic que es feia era preguntar amb quina empresa es podria donar el premi turístic, el premi del comerç i el premi de la indústria. I ja està. Repartíem 3 premis. Però de la fira no ens enteràvem de res. No sabíem si estava
el president de la Diputació està invitat o no, qui la vindria a inaugurar, qui deixaria de vindre-la. No sabíem absolutament res. Res. Vull dir, en aquella reunió no es feia res. Jo per fer una reunió d'aquell tipus, com que aquests premis vam dir que no els donaríem de la iniciativa comercial i tal, vam desistir d'aquells premis, doncs no la vam fer. Quina reunió vam fer? Vam fer la reunió amb tots els productors que no havien fallat en cap edició de la fira per veure com volien que féssim la fira. Vam fer aquella reunió, més d'una vintena de persones, i allà és on es van posar sobre la taula tota una sèrie de coses. Entre elles hi va haver qui va posar sobre la taula el fet d'obrir-nos a tots els olis de qualitat, que és de verge extra, que es fan a Catalunya, amb totes les varietats i amb tot. I allà ningú s'hi va oposar. I hi havia 2 persones a l'ADO, la secretària, la Pepita, i el vicepresident, que és el president de la cooperativa de Juncosa. L'Enric no hi era. Cap dels 2 s'hi va oposar. El dia següent, ni l'altre, ni fins avui, el president de l'ADO ni ens ha trucat amb ell ni a mi, ni ens ha fet cap mena de comentari de res d'aquest tema. Jo sé que n'ha parlat amb moltíssima gent, però nosaltres no ens ha dit absolutament res. De lo que em dius dels expositors, són 39 expositors. El fet de que en un sol espai, o sigui, hi va haver una agrupació de petits productors que ens van dir: nosaltres a nivell individual no podem venir, no tenim estructura per estar allà 3 dies, però a nivell col·lectiu ens agradaria venir. Però això sí, voldríem participar al concurs de l'oli, voldríem tindre la possibilitat de, qualsevol altre, poder participar. Ens ho vam parlar i vam dir, bueno, el fet de que hi hagi 8 estants de 8 productors petits, o els 8 vinguin amb un sol estant, entre ells s'ho preparin tot. És que una cosa és el lloc físic, l'altra cosa és el número de productors. Nosaltres hem parlat de productors d'oli, d'expositors d'oli. Estan exposats els seus olis i han participat al concurs. L'any passat hi va haver 20 i escaig olis a concurs, aquest any 37, perquè aquests també han participat al concurs. O sigui, mentider, no. 39 productors d'oli, que 8 d'ells anaven junts amb un estant, correcte. Es portaven un estant compartit entre ells, s'ho feien estones perquè eren gent que no tenien estructura ni possibilitat econòmica per llogar gent per tindre allà amb un estant 3 dies de fira seguits, perquè eren petits productors. El concepte és aquest. Fira Reus. Tu dius, si algú ens pot empaitar la capitalitat de l'oli a Catalunya és Reus. Que sí? Clar. Ens hem agermanat amb Reus. Per mi, i que quedi entre nosaltres, per mi hem anat a desactivar Reus perquè faci alguna cosa així. Perquè som nosaltres els que hem anat allà i els hem dit volem fer això, i ens van dir, hòstia, xapó, molt bé, això no es fa en cap territori i fa falta, i està molt bé. Amb què us podem ajudar? I nosaltres vam dir, bueno, la DO, cap DO, en principi, està oberta a vindre amb facilitat perquè tenen la sensació que es posen en territori aliè. Però a nosaltres ens agradaria que els olis de Siurana estiguessin presents a la fira, i ells han dit, cap problema. Nosaltres portarem les nostres 3 DOs, que són l'avellana, el vermut i l'oli. I l'oli de Siurana el tindreu exposat allà a la fira. I si algú vol tastar, el podrà tastar i tal. I aquesta és la implicació de Fira Reus amb nosaltres. A part de donar-nos apoyo en un futur, en qualsevol projecte que vulguem fer, i tindre les portes obertes per col·laborar amb ells, per tindre nosaltres a la seva fira un estant de la fira d'aquí, per poder portar els olis dels nostres productors, per poder fer el que vulguem amb Fira Reus. Home, que no és tan important segurament com un de formatges o com el pa de Cervera, potser sí. Però a nosaltres ens va semblar que anàvem bé i per això ho vam fer. Igual que la presentació de Vic, en lloc de fer-ho en un lloc a Barcelona llogant
una sala VIP i portant allà un munt de polítics, nosaltres vam decidir anar a Vic, posar-nos al peu del mercat i començar a ensenyar a la gent i a fer-li tastar l'oli d'aquí les Borges i a donar-li la publicitat. Bueno, són maneres de fer-ho, nosaltres vam optar per fer-ho així. En aquest aspecte, m'has fet moltes més preguntes, ja no sé, alguna més. Digue'm, lo de comunicació. Comunicació ha portat estrictament l'equip de comunicació d'aquí de la fira. Sí. TV Borges, la persona de la ràdio, i el vam llogar un periodista, l'Albert González, el vam llogar els 4 dies, 10 dies. Lo dels assistents, sí, lo dels assistents que ara em diuen, tu dius, jo l'any passat vaig fer modificar i tal, bueno, jo no he fet modificar res, ha sigut el gerent el que ha fet les bases i entre ell i les 2 persones que fan la tria personal jo no hi he entrat en cap moment, s'ho han fet tot ells. Jo no hi he entrat absolutament per a res, ni amb les bases ni amb res, perquè entenc que són els tècnics els que ho han de fer i han utilitzat criteris tècnics i no hi he entrat absolutament per res. Més coses, hi havia? Lo de la numeració. Bueno, lo de la numeració, quan va arribar fins a l'edició 50, si no recordo malament, es deia 48a Fira de les Garrigues i no sé quina Fira de l'Oli. I a l'arribar al 50, pam, va desaparèixer tot i vam posar 50a Fira de l'Oli i de les Garrigues. En aquell moment ja vam dir, a veure, no és la 50a Fira de l'Oli. I jo vaig dir, contem com ens sembla. Molt bé, perfecte, però vull dir, en aquell moment ja ho vam dir, no és la 50a Fira de l'Oli, no ens enganyem, no és veritat. Doncs es va continuar fent, 51, 52, tal, fins a la 60a. Nosaltres havíem criticat que es fes d'aquella manera i hem posat el comptador a lloc. Llavors, en aquests moments, què pesa més, la fira de maquinària que es feia a les Garrigues o la fira de l'oli? Jo crec que el pes és el de l'oli. Llavors, el cartell, hi pots posar tantes dades com vulguis, però el cartell ha de ser algo clar i que es vegi bé. Ni massa números ni massa històries. I hem optat per això. A veure, més coses. Sí, lo de les Garrigues. Lo de les Garrigues el cartell hi diu les Borges Blanques _ les Garrigues, i el premi, i el premi, el diploma del premi vam treure les Garrigues a contracor, jo ho vaig explicar el dia de donar els premis. A contracor no hi van posar les Garrigues. No hi van posar les Garrigues perquè qualsevol productor que hagués participat al concurs es pugui penjar el premi a les seves xarxes i a la seva web sense por de que ningú el penalitzi econòmicament. No et pots obrir a que tothom pugui participar i que després, si guanya el premi, no el pugui penjar. Això no ens ho podem permetre. Ningú decent no s'ho pot permetre, això. Jo vaig anar a visitar tots els productors de les Garrigues que no participaven a la Fira de l'Oli i el gran problema que la majoria tenien, sobretot els petits, és que si guanyaven un premi, que ja a diversos els havia passat, no el podien penjar a les seves xarxes, que els trucaven per amenaçar-los amb que si no els treien els hi posarien una sanció. Jo sobre la marxa els vaig dir això aquest any no passarà, us ho garanteixo, i si veniu a la fira i participeu al concurs i guanyeu, podreu penjar el premi a les vostres xarxes. Llavors ho van tenir de fer de manera que realment ho poguessin fer. Entenc que no podem fer la fira gran si després la gent que guanyi no pot dir ni que ha guanyat un premi a la Fira de les Borges. Això és impossible. Llavors que sapigueu, que suposo que encara no ho sabeu, tenim convocats a una reunió a tots els expositors que han estat aquest any a la fira per fer una valoració junt amb ells de com ha anat tot, de lo que s'ha de millorar, el que no, i la DO també està, com a expositor que també està invitada. La reunió és aquesta propera setmana que ve. Si teniu alguna pregunta més... Sí, trobo que és una llàstima que siguent de les Garrigues no puguem penjar els premis aquest nom de Garrigues, perquè és el nostre territori i l'han de promocionar. Crec que aquesta petita d'allò que tenim
copada d'allò s'hauria de solucionar aquest tema. Vull dir, som de les Garrigues, s'ha de poder explicar que som de les Garrigues i no ens hem d'amagar del nostre territori. És molt greu això, que no ens puguem d'allò posar als premis, no? Trobo. Amb això estic plenament d'acord amb tu i fa molts anys que passa i no s'ha fet res per arreglar-ho. Nosaltres, almenys, ara, els que han participat al concurs i han guanyat, ho podran penjar. A partir d'ara veurem si podem fer alguna cosa per arreglar-ho. Jo espero que a partir de la reunió d'aquesta setmana que ve puguem començar a parlar de com arreglar-ho. Torno a donar la paraula, perdona'm, però és que em parlaves que era una llàstima que no poguessin posar les Garrigues, i ho comparteixo, és una llàstima que no es pugui posar. I vaig dir que a contracor havíem tret les Garrigues dels premis. Doncs nosaltres li posarem sempre el Premi a les Garrigues perquè creiem que hi hauria de figurar aquest nom de les Garrigues. No hi hem de renunciar al nostre territori perquè hi ha una persona que pot al·legar o d'allò no pugui mitjar les xarxes. Penso que som de les Garrigues i ens hem d'identificar. Per això nosaltres no ho havíem tret mai en tots els anys, que ara es decideix treure-ho. És un canvi de parer, un canvi de govern, bueno, doncs és la seva opció. Referent al tema de la reunió, que no se'ns invità i que només se feien els premis, bueno, era un detall. Només era el detall d'invitar. No s'ha invitat a la posició aquest any, ho dono una altra vegada, vull tornar a remarcar que no se n'ens ha invitat, és el primer any que passi. No sé si en futures edicions això es canviarà, no sé, està a les seves mans. I després nosaltres sempre que fem una reunió prenem un acte, els assistents, i si hi havia votacions i d'allò. Pel que veig aquí de votacions crec que no se n'ha fet una exposició de que s'obriria la fira així obertament en reunió i no s'ha fet votacions en secret per votar, perquè hi haurà un resultat. Això crec que no s'ha fet i tampoc hi ha hagut l'acte pertinent que reflexa aquest tema tan important. No sé si hi ha hagut acte, si hi ha acte m'agradaria tindre aquest acte, per saber la gent assistent. Només aquesta és la pregunta, a veure si realment hi ha hagut acte. D'acte de la reunió no se'n va aixecar, perquè era una reunió de consulta amb els productors a veure com els hi semblava bé els que es podia fer a la fira, no era una reunió oficial, i em fa gràcia que em parlis de les actes d'aixecar acte a les reunions del patronat de la fira. Sí, perquè la primera es va fer a petició meva, si te'n recordes, que abans no es feia. Que abans no es feia, i jo vaig dir, valdria la pena aixecar acte en aquell moment, que es feia com a patronat de fira, que ja no existia. Alguna pregunta, prec més? Al concert, passat 5:15, va haver una baralla allà fora i vist l'hora que era i que no va ser res multitudinari ni res, però havent tot a dins ple de jovent i el que s'hagués pogut passar, que al final no va passar gran cosa, vam decidir tancar amb aquella hora i ja està, que tothom anés cap a casa i que no anés a més. Eren gent d'aquí Borges o eren gent conflictiva de fora? Només sàpiga això. No sé si importa massa d'on fossin, no? Home, jo ho dic en el sentit que si hi ha futures edicions i són gent que els tenen controlats, doncs dir-li no teniu accés al recinte perquè no sabeu comportar. Alguna pregunta més? A veure, per les xarxes vam posar a veure si algun ciutadà de les Borges volia fer una pregunta i ens han traslladat una pregunta i us la volíem fer. El dissabte, dia 13 de gener, es va fer la presentació de la Fira Vic. Sempre hi havia fet un autocar perquè pogués participar tota la gent de les Borges en aquesta presentació. I aquest any només s'ha pogut gaudir la gent de l'Ajuntament. Vull dir, ens poden donar quina explicació és per què no es pot convidar les Borges a anar a la presentació de la Fira? L'explicació es va donar a xarxes mateix, davall mateix, diguéssim, de la persona que preguntava. Però, és a dir, si el que em dius és que s'havia de contestar a una ciutadana, doncs la ciutadana estava a contestar ja. D'acord, t'han fet aquesta pregunta. Doncs nosaltres vam considerar que en un moment d'austeritat del sector de l'oli no era procedent dedicar diner
partida pressupostària a llogar autocar, a llogar tot de gent que al final te fa de públic en un acte de presentació, perquè l'acte bàsicament de promoció a la fira al Mercat de Reus era un acte a peu de parada. Perdó, de Vic era a peu de parada. Per tant, 40-30 persones que puguin haver amb un autocar doncs no hi feien res. Per què? Perquè l'acte de promoció era un altre, tenia un altre format i no l'habitual fins al moment. Vam fer el carrer i feia força fred. Sí. Això va d'urbanisme. Hi ha hagut últimament 2 casos aquí a Borges de façanes que estan caient i tot això, i ara ja posaria al davant del bloc del Santander un pas de protecció. Com està resolt aquest tema i com funciona. Un no he vist que em sembla que han tret les valles i sembla que ja està solucionat, i l'altre deu estar pendent d'alguna actuació. Bé, a l'edifici del Santander, la comunitat de veïns ens ha comunicat que des de l'estiu algú es va deixar l'aigua. Es veu que només hi viuen al primer pis i a l'últim, a dalt hi ha una terrassa, van regar i es van deixar l'aigua, i per tant aquella aigua ha anat baixant per la façana fins a arribar al primer pis. Fins que no ho van veure els ocupants del primer pis, no van poder donar part a la comunitat i buscar d'endere aquesta aigua. Total, que això va fer estovar el rebossat i ha caigut una peça de rebossat. Com que tot sempre se suma, era l'endemà mateix que havia passat lo del carrer Catalunya número 15, als 4 cantons de la placeta de les escoles republicanes, doncs vam córrer i vam intentar ficar, i era la vigília de Reis, a la millor hi passaria molta gent per allí, per tant vam fer aquella primera actuació de crear una bastida perquè es pogués passar pel davall. La comunitat ens ha assegurat que ja ho ha passat al seguro i que tan aviat com tindran el peritatge i tal, faran caure el rebossat i l'arreglaran. Per tant, no hi ha problema. El segon cas, que també era vigílies de Reis i per això vam tindre que tancar el carrer, se va esquerdar una casa, la que us dic, del carrer Catalunya número 15. En principi, els estadants d'aquella casa no hi eren, són romanesos i estaven a fora, estaven al seu país d'origen i per tant no eren aquí, i l'Ajuntament va tindre que actuar subsidiàriament perquè els propietaris no hi eren. Han fet cosir aquestes bades i a l'espera i han ficat també uns testimonis a l'espera de veure si aquella casa es mou per algun motiu o es mou pel subsol o com sigui. Però pel moment han pogut treure les valles perquè s'han cosit les bades. I així, ara, amb el temps, anirem veient com evoluciona i faran l'estudi i a veure què s'ha de fer amb aquella casa. En principi, la cosa, com si digués, amb bona aventura o tal, és que no sembla que sigui per caure d'aquí que vam treure les valles, perquè així com al primer moment sí que ens va amoïnar una bada que es badava des de baix fins dalt, però després una vegada s'han cosit amb ferros i soldat i etcètera, com l'Onot molt bé deu saber, perquè ho ha fet un company seu, per tant esperem que no vagi a més i així estem, d'acord? Us han donat alguna data per solventar lo de qui baix del Banc Santander, la comunitat? L'endemà mateix ja van venir, de seguida, la comunitat, el que porta la comunitat de veïns, l'assegurança que porta la comunitat de veïns, i que ho farien el més breu possible. Sí que és veritat que ha passat una setmana i jo encara hi veig que no ho han picat ni res. No patiu que demà no, divendres faré tornar a trucar a veure com està el tema, però van dir que ho farien rapidíssimament, però bueno, és una setmana i volíem que ho haguessin fet. La demanda nostra és que ho haguessin tret abans de fira, perquè no hi hagués aquella bastida allí que s'hagués de passar pel davall. No ho van poder fer, algun motiu hi deu haver, però ens van assegurar que no hi havia cap problema i que ho farien. Espero. Alguna pregunta més? Sí, jo vull fer un prec i amb això ja acabem, esteu tranquils.
que, a veure, jo vull fer el prec que amb la tala d'arbres que s'ha fet, que n'hi ha molts, n'he comptat quasi bé 40 o 50, molts. Llavors, volíem saber si hi ha algun estudi per reposar aquests arbres, per què uns s'han tallat molt alts i per què els altres s'han tallat tan baixos. A l'últim ple que ho vam preguntar no ens ho sabeu explicar. I si hi ha algun estudi del per què s'han tallat aquests arbres i la malaltia que tenien, que ens el feu arribar perquè el volem veure, i la reposició que s'ha de fer d'aquest arbre, si també hi ha l'estudi fet, que ens el feu arribar, i de quina manera s'han de fer el canvi amb aquesta tala que s'ha fet d'aquests arbres, perquè són molts i a molts carrers. Sí, nosaltres vam encarregar la redacció d'una guia que inclogués criteris orientatius sobre el canvi de model de jardineria urbana, d'acord amb les exigències que marca l'emergència climàtica i d'acord amb l'objectiu, sobretot, de fer de l'espai públic un espai més confortable, sobretot a l'estiu. Aquesta guia ja la tenim, però ara la posarem o la filtrarem amb els sedars del personal tècnic i de l'operari, el personal operatiu, diguéssim, de la brigada. En pic la gent el tinguem d'això, el tinguem més o menys embastat, doncs ja us ho passarem a veure què en penseu. La idea ara mateix, durant aquest febrer, és, si som a temps i si els preus del planter no es disparen, reposar les pèrdues que hi van haver al carrer Montserrat, bàsicament, i sobretot planificar els propers passos ja, no d'aquell carrer, sinó del conjunt de la trama urbana. L'altra cosa, els arbres d'aquell carrer en concret se van acabar tallant perquè estaven mal estructurats, no feien el que havien de fer, que era fer ombra, embrutaven, i alguns d'ells, tots no, però alguns d'ells, diguéssim, bastants, estaven plantats sobre serveis d'aigua i clavegueram. I això era un problema, o acabaria sent un problema. És el mateix que tenim, diguéssim, a Carrasco i Formiguera. Nosaltres a Carrasco i Formiguera, si ho haguéssim tingut clar que el seu tall no hagués perjudicat la xarxa d'aigua potable, els haguéssim tallat també. Per què? Perquè estan mal estructurats, no han tingut l'esporga que pertocava, no fan el que han de fer, que és fer ombra com pertoca, sobretot els de Verge de Montserrat, aixequen voreres, tot això d'aquí. Llavors, no és una cosa que es solucioni d'un dia per l'altre, però sí que s'ha d'anar renovant si no tot, bona part, diguem, de l'arbrat urbà, a fi i efecte que faci l'ombra que ha de fer. Sí que era un prec, però ara vull fer una pregunta. Per què n'hi ha que els heu tallat a baix de tot i n'hi ha que els heu deixat a dalt de tot? Sí, jo això del cert no ho sé, ja t'ho dic, però em fa l'efecte que deu tenir a veure amb, primer, limitar el vigor, diguem, d'aquell tronc al final, i després ja poder tallar a baix de tot. Perquè, per exemple, hi ha arbres com els tamarius que hi havia a Verge de Montserrat, que són difícils, diguéssim, d'acabar matant. No és fàcil. Llavors, el que no es vol fer és una actuació tapant tota la vorera, perquè després, diguéssim, puguin acabar brotant d'un costat d'un altre. Llavors, abans de tapar ens volem assegurar que ben bé estan morts i no hi ha possibilitat de rebrot, perquè especialment aquests arbres tenen una alta capacitat de rebrotar. Alguna pregunta més? No? Sí, endavant. Perquè estigueu tots tranquils, acaba de comunicar el López, que és el de l'assegurança dels pisos del Banc de Santander, que pensaven arreglar-ho demà. Per tant, no pot anar més bé això. Algú mos escoltava i ha sentit que en parlàvem i que demà ho arreglaran. Un moment, sisplau. El ple acabaria formalment aquí i ara donaríem pas a pregs i preguntes del públic.